Benvinguts. Ara comença la conferència. Em fa molta il·lusió, és la meva primera videoconferència per al MACA virtual i confinats. I en aquesta conferència us parlaré de seqüenciar decimals. D'acord? Espero que duri uns 80 minuts. No ho tinc gaire apamat, això, però és la meva previsió. I en l'anunci podeu veure que jo feia referència a que aquesta experiència la vaig veure parcialment, la vaig viure, la vaig exercitar a tercer i a segon d'ESO. Per tant, si vosaltres sou professors de matemàtiques presencials, us la recomano fer-la presencialment. A mi em va agradar moltíssim, va ser molt xulo. Aquests són els meus alumnes presencials, ho projectàvem amb el Canó, no teníem pissarra digital en aquells temps, d'acord? I va ser molt interessant. La part interactiva la fèiem en el fòrum de Moodle, d'acord? I allà intervenien fora després de l'institut. Aquí es feia en viu i les conclusions les debatien en el fòrum. Els fòrums eren molt divertits, eren apassionants, havien d'argumentar matemàticament, era molt xulo, d'acord? Molt bé, només necessiteu connectar-vos en aquesta pàgina web, que ja esteu connectats, i podreu sentir i veure la pantalla. Per tant, si no us moveu de la pantalla on esteu ara, d'aquesta pestanya, podreu seguir perfectament, sense cap mena de problema. Però necessitaré col·laboradors. Ja us avisaré, d'acord? Gravarem la sessió, així i així a YouTube podreu veure-la en diferit, d'acord? Per tant, allò que digueu quedarà gravat per l'eternitat. Molt bé, a veure, missió d'aquesta conferència. Ha començat puntualment a les 17 hores del dia 22/04 del 2020 i ens proposem calcular tots els decimals d'aquesta divisió, de les 17 hores i del dia, d'acord? Pregunta, quants decimals té això? Així ja d'entrada en té menys de 220.000 de decimals, però no sé quants. Si ho féssim a mà, ens costaria molt de temps. Al final de la conferència sabrem quants decimals té aquesta. Òbviament, és un decimal periòdic, d'acord? Per tant, té infinits decimals, però el període, quantes xifres té? No ho sabem. Els calcularem cooperant cadascú des de casa seva, perquè estem confinats per defensar-nos no propagant el Covid-19. Abans de començar a calcular, mirarem com aquest context, el Covid-19, ens ajudarà després a seqüenciar els decimals, perquè farem servir una tècnica utilitzada per seqüenciar el RNA del Covid-19. Per identificar qui té el Covid-19 hi ha 3 estratègies, però seqüenciar l'RNA és clau també per trobar la cura. Per tant, el que farem és esbrinar això, i la primera cosa és el context. Què fan els biòlegs per seqüenciar RNA o DNA? D'acord? Per saber si en una mostra d'una persona hi ha el Covid-19, podem analitzar l'RNA, analitzar si té un antigen, si nosaltres tenim l'antigen o si nosaltres tenim el seu anticòs. D'acord? En aquest cas ens centrarem en analitzar l'RNA, i per analitzar l'RNA necessitem seqüenciar-lo. El RNA no és el mateix que el DNA, d'acord? Hi ha unes diferències. En el DNA són parells de bases, hi ha una doble hèlice, d'acord? I les bases són la citosina, la guanina, l'adenina i la timina, que per dir-ho breu només posem la lletra C, G, A i T, d'acord? En canvi, l'RNA tenen el mateix, però en lloc de la T, de la timina, tenen l'uracil i l'escriuen com a U, d'acord? Per tant, entre que només hi ha aquest canvi de la T per la U i que cada parella s'aparella només amb una lletra, per exemple, la C sempre s'aparella amb la G, no s'aparella amb ningú més. Doncs hi ha maneres tècniques
que permeten passar de DNA a RNA i de RNA a DNA, d'acord? Hi ha tècniques que ho permeten, d'acord? Per tant, tenim eines que treballen amb el DNA, però a partir d'un RNA podem convertir-ho en DNA per treballar i després, quan tinguem la solució, tornar a RNA, d'acord? Molt bé. Per detectar l'RNA cal tenir-ne una gran quantitat, perquè és molt petit. Què es fa? Doncs es fa una PCR. I la PCR el que fa és duplicar-lo, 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 de tal manera que en 30 cicles, d'acord, ja s'ha multiplicat aquella petita mostra que hem agafat de la boca o d'allà on sigui, l'hem multiplicat 10 a la 9 vegades, després de 30 cicles de duplicació. D'acord? Normalment es fa entre 15 i 35 vegades. Per identificar-lo, cal conèixer-lo i, per tant, seqüenciar l'RNA del virus o del patogen o de la malaltia que sigui. D'acord? Però com es pot seqüenciar el DNA? D'acord? Com es va fer la seqüenciació del DNA? Molt bé, el que es va fer, com va ser seqüenciat el genoma humà seguint el mètode de Fred Sanger. Aquest és un vídeo que és espectacular. I per tant, us l'ensenyo. El tinc aquí preparat. Comencem el Festival de la Biologia. El método usado para secuenciar el genoma humano fue desarrollado por Fred Sanger en los años 70. La secuenciación de Sanger está basada en el proceso de copiado de ADN o replicación que ocurre en una célula. Para copiar un fragmento de ADN, unas enzimas especializadas de la célula desenrollan y separan las cadenas de ADN, antes de que otras enzimas de DNA polimerasa se muevan a lo largo del ADN, incorporando bases libres para construir una cadena complementaria para cada una de las cadenas de ADN. En la secuenciación de Sanger, algunas bases típicamente son añadidas a la metabolismo o bases nucleósidas de la PCC son etiquetadas la reacción de la misma forma que antes, las cadenas de ADN se separan y la enzima comienza a incorporar bases libres, pero cuando una de las bases marcadas es usada, la cadena de ADN se detiene. Si nos centramos en la base T y realizamos la reacción, muchas veces conseguiremos muchos fragmentos que finalizan con una T marcada, correspondiendo a todas las posiciones donde aparece la complementaria de la T o la secuencia. Ahora veamos cómo esto funcionaría con todas las letras y nuestra secuencia de correlación. La reacción es conducida por temperatura. Altas temperaturas separan la cadena de ADN. Temperaturas más bajas permiten que pequeños fragmentos de ADN encebado se fijen a la secuencia del plasma. Y así la ADN polimerasa encargada de la secuenciación se detiene. A esta temperatura generalmente la enzima comienza a incorporar bases a la nueva cadena. Al final de muchos ciclos, habrá fragmentos que terminen en las bases marcadas, que se corresponden con cada letra de la secuencia original. Todo lo que queda ahora es los fragmentos en orden por su tamaño. Al final de la reacción, los fragmentos están circulando libremente en el tubo. La muestra es cargada entonces en un capilar de secuenciación lleno de gel. Se aplica una corriente eléctrica y las moléculas de ADN cargadas negativamente comienzan a moverse hacia el polo positivo. Y los fragmentos se separan por tamaño, los más pequeños pueden moverse más rápido a través del gel, que es poroso. Un láser detecta las marcas fluorescentes del extremo de cada fragmento. Esto es registrado como un conjunto de picos coloreados. Si observamos la salida de un secuenciador usado para los primeros grandes genomas, veríais algo como esto. Cada fila representa una secuencia diferente. Cada barra coloreada representa una base o letra del ADN. Para reconstruir el genoma completo, se combinan todas las secuencias y se buscan solapamientos. Todos los datos iniciales y las secuencias ensambladas se hacen disponibles libremente por internet, como podemos encontrar en la base de datos ENSEMBL.
Molt bé. Heu sentit el vídeo? No. Oh! No pot ser. Haver-m'ho dit. Si no sentiu el vídeo o alguna cosa, digueu-m'ho, perquè si no, què estem fent? A veure, per què no se sent el vídeo? L'heu sentit al principi i després no? No s'ha sentit bé, David. Ostres... Vale. Doncs... No va passar. Bé, m'interessava que veiéssiu el vídeo. Us ho puc explicar o tornar-lo a posar, però hi haurà més vídeos, per tant el tema de so s'ha de solucionar. A veure... A veure si tenia... Un moment... A veure si tinc silenciat l'àudio de la pàgina compartida, però no crec. Poso una miqueta de vídeo a veure si el sentiu, d'acord? I posaré el resum només. La cadena de ADN se describe. Ara el... Si nos centramos en la base T y realizamos la reacción, muchas veces conseguiremos un fragmento que finaliza con una T marcada, correspondiendo a todas las Ara sí que se sent. Però malament, en musculat de fons. Ahora veamos cómo esto funcionaría con todas las letras y nuestra secuencia desconocida. La reacción es conducida por temperatura. Altas temperaturas separan la cadena de ADN. Temperaturas más bajas permiten que pequeños fragmentos de ADN, el cebador, se fijen en la base del plasmid. La ADN polimerasa encargada de la secuenciación se una. A una temperatura ligeramente más alta, la enzima comienza a incorporar bases a la nueva cadena. S'acopla amb el teu so del... D'acord. A veure, no sé... Perdoneu, no sé com solucionar-ho, però ho he de solucionar. A veure... Això... Settings... Això... Se sent bé així? Un moment, que estic fent proves de so. Ara, no? Ara no se sent res. Vale. Al final de muchos ciclos, habrá fragmentos que terminen en las bases marcadas, que se corresponden con cada letra de la secuencia original. Quan sentiu alguna cosa, digueu-m'ho. No. Todo lo que queda ahora es poner los fragmentos en orden por su tamaño. Al final de la reacción, los fragmentos están circulando libremente Doncs ara no sé com La solucionar-ho. muestra es cargada entonces en un capítulo de secuenciación lleno de códigos. Bé, doncs ho explico jo, d'acord? Las moléculas de ADN Us passaré els enllaços perquè pugueu veure, ara us ho explico jo i ja està. y los fragmentos A veure, si se ven por tamaño, los más pequeños pueden moverse más la idea rápido a través del espejo. És que... Un láser detecta las marcas fluorescentes del extremo de cada fragmento. Ho explico ràpid, d'acord? Què fan? Hi ha les diferents lletres, d'acord? Les diferents bases, i el que hem fet és que algunes d'aquestes bases tenen una trampa, tenen una cosa fluorescent a l'extrem, de tal manera que ja no pot continuar seqüenciant aquest enzim, d'acord? I llavors, clar, totes les cadenes comencen bé, però acaben amb algú que té algun efecte, bé, té un extrem fluorescent, d'acord? Llavors, el fan córrer per una cinta amb càrregues negatives, d'acord? I els més curts van més ràpid. Les tirallongues més curtes van més ràpides, d'acord? De tal manera que quan hi ha el sensor en aquesta barra verda, detecta que ha arribat al groc i assenyala el verd i va fent un gràfic a mesura que van arribant. D'aquesta manera tenen
amb coloraines cada una de les lletres. I a base d'esperar una miqueta de temps tenen moltíssima informació. Tota aquesta informació es converteix en lletres i hauran seqüenciat totes les bases d'aquest fragment de RNA o de DNA d'aquesta manera, d'acord? Per tant, com que són tot fragments, els han després d'encaixar per tal que es pugui fer la seqüència tota seguida, d'acord? Nosaltres farem això. Llàstima que no se senti l'àudio. Abans se sentia. Bé, els altres vídeos... Com? Com dius? Hi ha dos elements que a mi em semblen molt importants que s'haurien de desmentar. Un, aquests fragments com són de llargs, vull dir, quants nucleotides poden tenir, màxim. I dos, per la seqüenciació, quants nucleotides amb quants nucleotides treballen, diríem, de sobreposició. Aquests dos elements, a mi em semblen els dos elements matemàtics més interessants, vull dir, des del punt de vista matemàtic del sistema. Doncs sí, a veure... Sí, això sí que ho tinc, us explico a continuació. És molt interessant el que diu. Us ho explico després, d'acord? La qüestió és que han duplicat per tenir moltes còpies perquè sigui detectable pels lectors òptics, d'acord? Però no és l'única manera. Actualment hi ha diverses tècniques per seqüenciar el DNA o RNA. Per exemple, el Servei de Genòmica Bioinformàtica, que tenim a Terra, d'acord? Té tots... Això està molt petit. Té diverses tècniques per seqüenciar, d'acord? Totes aquestes d'aquí. I si tu pagues, doncs ells t'ho fan, d'acord? Una d'elles és la seqüenciació massiva per síntesi, d'acord? Que és molt ràpida. Llavors, aquí hi ha les especificacions, però aquí us ho tinc resumit. És la que amb la màquina MISEC, d'acord, permet fer lectures de fragments des de 25 fins a 300 parells de bases, d'acord? És a dir, lletres. Per tant, això respon a la pregunta del Guido. Els fragments aquests que seqüencien fan de llargada entre 25 i 300. La setmana passada vaig parlar amb un científic que fa aquestes coses i diu que més de 500 no és viable perquè les cadenes fan nusos i per tant ja no és eficient, d'acord? Però ara com ara s'estan seqüenciant longituds de 25-300, d'acord? I simultàniament, alhora, en paral·lel, 36 mostres simultànies, d'acord? Això dona que en 4 hores es van solapant fragments, d'acord, de longitud 36, d'acord, i generen 600.000 milions de lletres, milions de bases. O si ho deixem 56 hores i amb tires més llargues, amb fragments més llargs de 300, llavors arriben a 13-15 gigas de bases, que és brutal, d'acord? Una altra cosa també molt interessant és que tot això ho fan gràcies al TAC polimerasa, d'acord? Que va ser extret d'aquest bacteri, del Thermus aquaticus, i que va ser usat per aquest senyor, el Kary Mullis. El Kary Mullis va inventar-se la PCR i només per aquest fet se li va donar el Premi Nobel. Imagineu-vos lo important que va ser això. Aquest enzim que seqüenciava a la natura, d'acord? Ho fa a una certa velocitat, d'acord? Ho fa a 100 bases per segon, d'acord? Màxim 150. Nosaltres, els humans, anem molt més ràpid, d'acord? Ho fem a 1.000 bases per segon, d'acord? Però el nostre enzim no va bé per treballar-lo al laboratori. En canvi, l'enzim que fa servir aquest bacteri sí que va bé, per qüestions tècniques, d'acord? Però té un problema, i és que comet un error cada 9.000 nucleòtids, d'acord? Per exemple, el DNA polimerasa dels humans comet un error cada 100.000 nucleòtids.
és a dir, comet molt pocs errors. Però que després de les correccions queden... Correccions vol dir que hi ha mecanismes biològics que corregeixen aquests errors, de tal manera que amb les correccions queden amb que hi ha un error cada 10 milions de nucleòtids, és a dir, poquíssims. El fet de duplicar genera molt pocs errors. Això és important, després ho farem servir, d'acord? Això respon la pregunta del Guido. Continuem. A YouTube... Perdona, ja em fa un altre d'interessants. Vull dir que les mutacions que són a la base de l'evolució no es fan en el moment de reproduir dintre de les cèl·lules, sinó que es fan al moment de la mitosis. Vull dir, lligat a la reproducció del cel sencer i no a la reproducció de trossos, de proteïnes. Això és interessant. Sí, perdona, no ho he llegit però ho diu, diu per replicar, d'acord? En aquest cas, quan dic replicar em referia justament a la mitosi, d'acord? Però vaja, nosaltres el fem servir per seqüenciats, etc. Però vaja, sí, té raó el Guido. Continuem. A YouTube s'explica en castellà com ho fa la gent d'Illumina, d'acord? Jo ja tinc el vídeo preparat, és aquest d'aquí. Aleshores, està en castellà, si no se sent, no sé què fer. A veure, poso... Proseguiremos al siguiente paso. Aquí, un primer se ligará a nuestra cadena y proseguiremos a la realización de un ciclo, donde meteremos una solución con un único tipo de nucleótido a la vez, los cuales estarán marcados con un fluoróforo que emitirá un color distinto tras su adición. El número de ciclos nos indicará el largo de la secuencia y los colores de las emisiones, el tipo de nucleótido añadido. A esto le llamamos secuenciación por síntesis. Este proceso se realiza con miles y miles de clusters emitiendo señales al mismo tiempo, por lo que la cantidad de datos que se genera sobre las secuencias es millonaria. Tras terminar el proceso de secuenciación, desnaturalizamos y retiramos la hebra generada. Luego, proseguimos a insertar un segundo primer para poder leer nuestra primera secuencia índice bajo el mismo principio. Tras terminar, lavamos el fragmento generado. Los extremos per un moment el vídeo, quan diu índice es refereix al número que identifica una mostra, d'acord? Al mateix temps es poden fer 96 mostres de en realitat no són 96 persones, en realitat són 3 que es fan de control, 3 més de control però amb negatiu i cada una de les 30 mostres es triplica per descartar errors, perquè no ens basem tot en el resultat d'un, sinó que puguem comparar per si hi hagués algun error o alguna cosa, d'acord? Per tant es triplica, per tant en realitat, malgrat que hi hagin 96 foradets, estem analitzant a 30 persones diferents, d'acord? En aquest cas, cada una d'elles té un índex que l'identifica. prima se desprotegen. I el primer és el que el principi del fragment, d'acord? El que permet seqüenciar les següents bases, d'acord? Poso el vídeo. Una cosa. Sí, perdona. Digues. En biologia els experiments sempre es fan en tres còpies contemporàniament, perquè de manera que sempre si hi ha una variació més gran es descarta el campió que té la desviació més gran. Sí?
Es fan 3 proves en paral·lel, de manera que s'agafen els resultats més semblants, la parella més semblant. Molt bé, sí. És exactament això. Seguim. Luego se prosigue con la lectura del segundo índice, exactamente de la misma manera. Finalmente, volvemos a hacer una amplificación en puente para generar los dos tipos de hebras previas a la secuencia. Pero en este caso, cortamos y retraemos la hebra forward. El proceso de secuenciación por síntesis se repite y se generan billones de datos para su póstumo análisis. A diferencia de las metodologías de secuenciación más viejas, las técnicas de nueva generación obtienen una cantidad billonaria de información, lo cual les otorga mejores parámetros analíticos, pero también hacer el análisis bioinformático. Lo que se suele hacer. Primero, es la separación de las muestras por sus distintivos índices. Esto permite diferenciar unas muestras de otras. De todo dada la cantidad de índices que se pueden meter, se pudieran analizar hasta 96 diferentes muestras en un solo ensayo múltiples. Dependiendo de su similitud, diferentes secuencias de muestras la secuencia. Por ejemplo, es necesario con un genoma de referencia para comparar cambios de hasta una sola base de la secuencia obtenida. Además de esto, se pueden secuenciar genomas completos, transcriptomas y muchas cosas más. Gracias por ver este video. Quan diu muchas cosas más, quan diu muchas cosas más, ell no pensa en seqüenciar decimals. Jo sí. Ell està pensant en la medicina personalitzada. És a dir, farem un medicament per a aquesta persona perquè aquesta persona té aquest DNA i no té un altre DNA. D'acord? Molt bé. Això ja ho hem vist. Cada vegada necessitarem més gent per detectar patògens i proteïnes també, no només DNA i RNA, per fer la medicina personalitzada, el que us deia. Es necessitarà més gent amb habilitats per seqüenciar, analitzar i trobar patrons. Us sona això? Això és el que també fem els matemàtics. D'acord? Bé, doncs us convoco. Us convoco per a que a continuació farem servir la tècnica per seqüenciar l'RNA o DNA per a la nostra divisió. Farem servir la mateixa tècnica. Aquesta nostra divisió, el nostre repte, i ho farem seguint la tècnica que han fet servir els biòlegs, d'acord? Abans de fer-la, observem que aquesta fracció es pot simplificar. Per tant, ara ja no estem parlant de 200.000 decimals en el període, sinó que estem parlant que com a màxim n'hi haurà 11.000, d'acord? Però encara i així 11.000 són molts, Si ho volem fer a mà, ostres, sortiran 11.000 residus diferents. També observem que 11.021 és 103 per 107. Interessant. Quin període tindrà la nostra divisió? Segur que en fer la divisió poden sortir com a màxim 11.020 residus diferents i, per tant, el període tindrà com a màxim un període de 11.020 xifres decimals. Però quantes en tindrà? Mirem-ho amb casos més petits. Aquí tenim la classificació dels nombres decimals. Un nombre decimal pot ser enter, si no té decimals. Pot ser decimal exacte, si té un nombre finit de decimals. Pot ser periòdic pur, si té un període.
d'acord? Que es repeteix infinitament. I decimal periòdic mix si entre la coma i el període hi ha alguna xifra, d'acord? Per exemple, en aquest cas hi ha el 17, que no forma part del període. Molt bé, ja sabeu, vosaltres ho sabeu, això. I irracional si la cosa és que no repeteix, si no és periòdic. Segons com sigui el numerador i el denominador d'una fracció, la seva expressió decimal pot ser d'un tipus o d'un altre, però mai irracional, òbviament, perquè estem parlant d'una fracció. Molt bé, ara aquí necessito la vostra cooperació. En aquest cas som 15 persones i podem jugar tots, d'acord? Per tant, ara jo us passaré un enllaç, d'acord? Que és aquest aquí. Heu d'anar al xat i clicar sobre l'enllaç, d'acord? Ara us tocarà treballar una miqueta. El repte és buscar patrons, d'acord? Cliqueu l'enllaç, se us obrirà una pestanya nova i entrareu en aquest full de càlcul. Si us plau, escriviu el vostre sobrenom a les cel·les verdes que estan a la columna B, d'acord? Poseu el vostre sobrenom en una cel·la B. On era el xat, que no et Sí. trobo? A la part inferior d'allà on està la teva pantalla hi ha una icona amb una pantalla, baix a l'esquerra de la mà. Ai, perdó, a la dreta de la mà. Mira, que t'ho passo. Sí, vale. Sí. D'acord. Jo m'he posat aquí a la fila 7. Jo l'he fet amb 30 alumnes, d'acord? I era molt divertit. Espero que Google aguanti la gent, d'acord? Que aguanti tanta gent. Néstor, espera't una miqueta, espera't, encara no t'he explicat què has de fer. Que cadascú se situï en una cel·la verda i escrigui el seu sobrenom, d'acord? Molt bé, estem aquí. Aquí el que farem és, fixeu-vos que en la columna C hi ha el numerador d'una fracció i a la fila 6 hi ha el denominador, d'acord? Si fem aquesta divisió, per exemple, jo ara estic aquí, d'acord? Aquí hauria de fer un quart. Doncs mira, puc fer una cosa. Puc fer 1 dividit entre 4. Què ha passat? Vale. Si el full de càlcul em fa la divisió, d'acord? I em mostra el resultat, 0,25. Què és això? Això és un decimal exacte amb dues xifres decimals. Per tant, hauré d'escriure E2. D'acord? Vinga, doncs, si us plau, comenceu. També teniu a la columna A una calculadora amb més xifres, perquè tindreu més espai, d'acord? El podeu fer servir, cadascú el seu, d'acord? Que cadascú posi de quin tipus és aquest decimal, d'acord? No he entès. Molt bé. Jo, per exemple, estic a la cel·la I7. Què faig? 1 dividit entre 6. I7. Jo estic a la cel·la I7. Què he de fer? 1, el numerador, dividit entre el denominador, 6. Vale. Llavors faig, i em dona això. Doncs això és un decimal periòdic mixt, d'acord? I té una xifra abans del període i una xifra en el període. Per tant, és UM1. Teniu el codi a les primeres files. A les primeres files, a les 4 primeres files, teniu què heu d'escriure. Molt bé, Bartomeu, et donaré un premi.
Ah, vale. Aquí faccio... Vale. Quan arribeu a 17 pareu, No us animeu aquí a fer-ho a lo bèstia. Josep, revisa, estàs fent-ho al revés. El numerador és el 8 i el denominador és a la fila 6. Josep, em sents? Hi ha files que no tenen a ningú. Si algú que ha acabat les vol fer, endavant. Si no, no caldrà, Es pot viure sense elles. Però vaja, si en lloc d'esperar no. ho voleu fer, endavant. Ai, perdó, m'he equivocat, he fet el revés. El Ja. denominador és... Vale. Um... Molt bé. Quan vaig veure això per primera vegada amb els meus alumnes, em va agradar moltíssim, perquè semblava una cursa. Uns anaven més endavant, els altres més enrere. Fixeu-vos què ha passat aquí. Hi ha gent que ja fa estona que ha fet totes les xifres. En canvi d'altres van per la meitat.
d'acord? Altres ho han hagut de refer perquè hi ha alguna cosa que fallava. Mònica, si us plau, en lloc de X posa el nombre de xifres que té el període. Em sents, Mònica? Ah, Ja sé qui és la Mònica. Bé, molt bé. Els que ja hagin acabat, si us plau, mireu-vos aquesta taula. Veieu alguna regularitat? Fixeu-vos que vosaltres heu escrit files, però les regularitats es veuen en columnes. Si us plau, el micròfon, per a fer-ho heu d'anar a la pestanya on teniu el camp base, allà on hi ha el Jitsi, d'acord? Allà podreu activar el vostre micròfon i podeu dir les vostres conclusions. Trobeu alguna regularitat? Si us plau. Per obrir el vostre micròfon heu d'anar a Jitsi, al camp base, d'acord? I allà activar el micròfon. Crec que hi ha algunes coses que no estan massa bé. Ah, exacte! Molt bé, Sergio! Molt bé. Fixa't! Una F10 no pot ser P8. F10. Exacte. No pot ser P8. Molt bé, no té 4 decimals. Molt bé, molt bé. Però No. Sergio, fixa't, ara fem el paral·lelisme amb la biologia. Sergio, fem el paral·lelisme amb biologia. Us en recordeu de que aquell bacteri, aquell enzim, feia un error d'un de cada 9.000? Doncs aquí, Sí. i que hi havia enzims que corregien, doncs aquí, gràcies a comparar, podem corregir. D'acord? Bueno, Per tant, està molt ben observat això. Ho he fet per lògica, però bueno, es pot fer per comparació, sí. Sí, si vas mirant les columnes, veus de que hi ha resultats que dius, hòstia, això no és coherent amb aquesta columna. Per tant, a la F10, si no et fa res, Mònica, t'ho canvio, O ho vols canviar tu? Sergio, tu què proposes a F10? Posa-ho. Ui. Molt bé. I veus, ja hem tingut un enzim, que es diu Sergio, que ho ha arreglat, d'acord? Trobeu alguna altra regularitat? Algun altre patró? El problema que estic veient és que si hi ha moltes errades es perd el patró, no? Molt bé. Per tant, voleu primer arreglem primer els errors? Mònica, vols t'ajudi una miqueta, d'acord? Sí, per favor. Jo, a la que vegi un, el vaig arreglant, Algú més en veu algun que s'hauria de corregir? Jo ara ho veig bé.
posa 2M1, 2M1... No, digue'm la cel·la, digue'm la cel·la. No, està bé. Estava mirant. Perdó, estava pensant en veu alta. D'acord. Molt bé, em podeu dir regularitats que vosaltres observeu? Si no dieu res vosaltres, ho diré jo, però els meus alumnes tenen coses. Per exemple, a la columna D. A la columna D veieu alguna regularitat? Ara, abans ho he explicat, perdó, ara em sentiu a mi? Sí. Ara sí. Sí. Abans m'he enrotllat i estava en solitari. No ho he fet per mi. No, perquè explicava això, la columna 1, perquè són tots Z, són sencers, perquè dividim per 1. Clar. Val? A la columna 2, Un i un. perquè els parells, al dividir per 2, donen sencers. A la columna 3, cada 3, els múltiples de 3 donaran sencers. Val? I així els múltiples de 4, múltiples de 5, val? Això Molt bé, Enric, molt bé. Si dividim per un nombre, un múltiple per un divisor, un nombre per un dels seus divisors, doncs obtindrem un nombre natural, o enter, d'acord? Per tant, perfecte. Enric, ole tu, una conclusió. Ja hem descobert un patró. Algú més té algun altre patró? Sí, l'altre patró era que dividir entre 1 ens dona un nombre natural. Molt bé, o enter. Molt bé. Ja tenim dues conclusions. Alguna altra conclusió? Sí. Home, dividir per 10... Molt bé, dividir per 10, què passa? Només dona sempre exacte i pot ser un nombre natural quan és 10 i 10, valia el mateix, i tots els altres són un decimal fins aquí. Molt bé. Suposo, el meu està equivocat, el meu clar, havia de posar EU, és correcte, però només és el codi que m'he equivocat. Molt bé. Algú més té alguna altra conclusió? Sapigueu que per dir-les heu d'activar el micròfon a la pàgina del Jitsi, Heu de canviar de pestanya i allà al Jitsi activar el vostre micròfon. No, dic que si mirem els nombres primers, els decimals sempre són periòdics. Bé, excepte múltiples, el numerador múltiple. Sí, sempre és periòdic. Sí, però fixa't amb la columna J i la columna P, d'acord? Tenim que dividim per 7 i dividim per 13, d'acord? Els dos ens donen P6. Per tant, aquest d'aquí, el P9, la cel·la P9, en realitat és un P6. No detectat. I quan dividim entre 17, és periòdic amb 16 xifres en el període, d'acord? Aquest dividir entre 17 i dividir entre 7, ostres, és molt similar, Ens donen tantes xifres decimals com el nombre primer menys 1. D'acord? En canvi, 13 no. I el 5? Molt bé, el 5 també és molt estrany. No ens dona P algú. Ens dona decimal exacte. Hi ha algun altre nombre primer per aquí al mig? Els especials són el 2 i el 5 perquè són els que fan 10, que és la base. Molt bé, Sergio. Un punt per tu. És que són matemàtics. És amb avantatge. Molt bé. D'acord? Tenim algun altre nombre primer per aquí, del qual puguem treure'n algun suc? Bé, em sabria... Sí, disculpeu que abans tenia el micro desactivat. Deia que fan cicles. Per exemple, el 7
es repeteix la mateixa seqüència el 9 cada 9 i així successivament. Sí, Sí, d'acord, perquè el numerador va fent múltiples, d'acord, tens raó. Sí. Alguna altra cosa? Sí, una cosa. Quan dividim per 3 i per 9, sempre tenim una xifra periòdica. Molt bé. Fixeu-vos, el 9 és una potència de 3, d'acord? Molt bé. I ens dona període 1 igual que el 3. Molt bé. Alguna altra cosa? Us faltaria treure alguna conclusió sobre el 14, el 12, el 15, el 16... Sí, quan dividim per 14, com que 14 és 2 per 7, n'hi ha uns que són periòdics purs, perquè es pot simplificar la fracció, i els que no surten periòdics purs, que surten periòdics mistes, és perquè no es pot simplificar la fracció. Per tant, seria com si tinguéssim un denominador 7 o un denominador 14. Però fixa't que la... Sí, quan dividim, per exemple, el període... 14 surt periòdic mixta, perquè vagi a 2 per 7. Quan dividim per 2, és un 7, per tant surt el P6 del 7. Quan dividim el 3 pel 14, torna a sortir periòdic mixta. Quan dividim el 4 pel 14, per anar a simplificar, queda un 2 partit per 7, torna a ser el P6, tot i que el P6 que surt del 14, queden del P7, realment, les que no es poden simplificar queden periòdics mistes. Sí. M'agrada. Molt bé, doncs... Excepte el 7-14, que és com un mig, que és un decimal exacte. Sí, que mates el 7. Quan mates el 7 només queda el 3. Molt bé, doncs amb això jo faig dir als alumnes que treguin les seves conclusions. Aquí ara hauríem de tornar una altra vegada a la pestanya on hi ha el Jitsi, i allà us tancaré a tots el micròfon, d'acord? Sisplau, torneu a la pestanya inicial, la primera de les pestanyes. I continuarem la conferència, d'acord? Bé, perdó. Doncs què passa? Doncs cadascú hauria de treure una conclusió. Els meus alumnes treien moltes conclusions, d'acord? I les redactaven més o menys d'aquesta manera, d'acord? Segons tal alumne, si dividien per 3, donava periòdic amb una xifra decimal en el període si la n... David, Sí, digues. No veiem la teva pantalla. Sí, perquè heu d'anar al Jitsi, heu d'anar a la primera, a la pestanya inicial, allà on hem començat la videoconferència. Allà on hi ha el xat heu d'anar. Allà veureu la meva pantalla. Val, ja la tinc. D'acord? Senzillament, no tanqueu la pestanya del full de càlcul perquè hi tornarem, però hauríeu d'anar a la pantalla, al camp base, que és la primera pestanya, allà on heu començat la videoconferència. Jo ara estic aquí, que si dividim per 3 és periòdic amb una xifra decimal si la n no és múltiple de 3 i és enter si és múltiple de 3. D'acord? I així faríem totes les conclusions que vosaltres heu fet. D'acord? I això els alumnes ho fan perfectament. No tenen cap problema en fer-ho. Els dono temps i van fent gràcies a la taula aquesta. D'acord? Però els espavilats de la classe ja els hi dono més xitxa. Els faig treure conclusions més complicades, d'acord? En les quals hi ha una potència. Què passaria si dividim entre 2 elevat a m? Què passaria si dividíssim per 3 elevat a m? O per 5 elevat a m? O per 6 elevat a m? I hi ha alguns alumnes, el 25% dels alumnes, que en treuen conclusions d'aquest estil, d'acord? O, per exemple, què passaria si dividim per p al quadrat o per p al cub? I m'ho fan. N'hi ha d'altres que, això ja és un 10% de la classe o
sí, també 20% de la classe, els més bons, els de notable excel·lent, que treuen conclusions d'aquest estil, Si el divisor, el denominador, és de 2 elevat a m per 5 elevat a q per 3, o el que sigui, d'acord? I en treuen aquestes conclusions. Però n'hi ha més, Per exemple, hi ha gent que em va treure la conclusió de que no calia complicar-se la vida fent servir la M, la P i aquestes coses, que amb menys ja fèiem, només amb la M ja n'hi havia prou, d'acord? També, què passava si dividíem per P i Q i els dos són nombres coprimers, d'acord? Bé, són primers o en aquest cas si són coprimers, d'acord? Aquesta conclusió surt en un llibre. Aquesta conclusió no és meva, no la va treure cap alumne. La va treure una persona amb menys de 24 anys. De fet, és la proposició 309 publicada en aquest llibre. Qüestió. El va escriure Gauss, d'acord? És la proposició 309 de Gauss. I aquí la tenim. Si amb una fracció tenim dos denominadors que són coprimers, es pot escriure d'aquesta manera, la fracció. I per tant, no cal saber com seran tots els divisors de tots els nombres. Com seran els decimals dividint amb qualsevol denominador. Només cal fixar-se amb aquells que siguin coprimers. Una altra proposició diu, no cal que siguin coprimers, amb els primers ja ens espavilem. O les potències de primers, d'acord? I aquí ho explica. A, B, C d'aquí són nombres primers, d'acord? O potències de primers. I així va fent proposicions Gauss i van d'acord? Per exemple, si és una potència, si el denominador és una potència de P, el nombre de xifres del període és P menys 1 per P elevat a N menys 1, o bé una part alíquota d'aquesta. D'acord? I ho explica en les següents pàgines, en les següents proposicions. I posa exemples. D'acord? Gauss fa una cosa molt interessant. Diu, en la proposició 316 podem llegir: segons aquests principis, hem construït una taula dels períodes necessaris per a tots els denominadors de la forma P per sota de 1000, que donada l'ocasió donarem a judici públic, íntegra o bé continuada més enllà. En aquest lloc, sigui suficient com a mostra la taula 3, produïda només fins a 100, que apenas tindrà necessitat d'explicació. Efectivament, no és explicació. Si dividim per 3, els períodes són o 3 o 6. Si dividim entre 7, el període és 1, 4, 2, 8, 5, 7, o un desplaçament d'aquest període. Els períodes de 9 són aquests, els de 11, els de 13, els de 19, els de 37. Mira, els de 37 són 3 xifres, però poden ser aquestes 3, o aquestes 3, o aquestes, segons com sigui el numerador, estaràs en un període o un altre i amb aquest desplaçament cap aquí o cap allà. I ho fa amb tot. I ens dona la taula amb tots els diferents períodes, amb totes les possibilitats. Anteriorment, Bernoulli n'havia donat un de similar, d'acord? Havia donat aquesta taula. Fixeu-vos, quan dividim 1 entre 7 ens dona aquest decimal que justament té 6 xifres en el període. Ho faig mirant perquè és així. Fixeu-vos que justament és 7 menys 1. 11 té 2 xifres en el període. És 11 menys 1. Però no és 10, sinó que ho divideix entre 5 i són 2 xifres. D'acord? Per tant, sempre és el nombre primer menys 1 o un divisor. D'acord? En aquest cas, el 13 menys 1 és 6, 13 menys 1 és 12, doncs el període té 6 xifres. Hi ha 6 residus que van per una banda
i 6 altres residus que van per un altre període. D'acord? I ho detecta. I només ens dona el 1 dividit entre. Gauss ens ho dona tot. I ens dona quins són els períodes i totes les altres coses, d'acord? Entre un llibre i l'altre són 20-30 anys, d'acord? Hi ha un article aquí que diu al principi del segle XVIII diversos matemàtics van notar aquestes regularitats amb l'expressió decimal, d'acord? I van fer les seves coses, d'acord? I aquí hi ha uns quants que ho van fer, d'acord? Entre ells, el jove Gauss, d'acord? Que més endavant diu: al 1793, només amb 16 anys, el jove Gauss ja tenia en possessió 2 d'aquests llibres que se citen aquí anteriorment, d'acord? Per tant, 23, que s'havien escrit 23 anys abans que arribessin a les seves mans, d'acord? Ell, el Gauss, completaria i resoldria els problemes oberts que hi havia fins aleshores, d'acord? I resoldria tot això als decimals. I ara, si us plau, deixeu-me llegir aquesta anècdota, perquè m'encanta. Aquí diu: escriu Gauss. Aquest teorema procura un exemple notable de quanta cura s'ha de tenir sovint en la teoria dels nombres, de no assumir com a certes coses que no ho són. El cèlebre Lambert, aquí hi ha una floreta que fa Lambert, en la dissertació ja citada més amunt, tal, fa menció d'aquesta proposició, però no ateny, certament, la necessitat de demostració. És a dir, Lambert s'equivoca. S'equivoca o no? Ningú no havia intentat la demostració excepte el gran Euler, d'acord? Per tant, l'Euler per al Gauss és gran, d'acord? On es parla de tal. Però la demostració que va presentar l'home sagacíssim és Euler, d'acord? I així l'esmenta el Gauss. Té 2 defectes. Zasca! In your face! Un i l'altre, d'acord? Per tant, tenim un Gauss que és absolutament modern, d'acord? Si en voleu saber més, teniu un article de Pilar Bayer que parla sobre les distincions aritmètiques i posa la importància d'aquest llibre, d'acord? Torno aquí, anem una miqueta lents, continuo. Hem vist les conclusions, ara anem a la continuació. La continuació la tenim aquí, ja carregada. Què hem vist? A les conclusions hem vist que si dividim PQ, 2 nombres comprimits, tindrem un nombre cada decimals, al període, com a màxim igual al mínim múltiple de P menys 1 i de Q menys 1, d'acord? Si haguéssim estat atents, ho haguéssim vist. En el nostre cas, podríem tenir un període amb 5.406 xifres. Estem reduint, però encara són moltes, hauríem de fer una divisió molt llarga. També hem vist que una de les conclusions de Gauss és que per a tot quocient, on la fracció és irreductible, n natural i p i q primers, diferents, es poden trobar valors a i b tal que la fracció es pugui escriure d'aquesta manera. En el nostre cas, es pot escriure així. Jo això ho he trobat genial. Fixeu-vos, no hem de dividir per aquest nombre tan gran que hi ha aquí baix. Només cal conèixer el període si dividim per 103 i el període si dividim per 107. Cap problema. Anem a la Gauss, mirem la taula que ens deia Gauss i ja ho tenim. Mirem allà el 103 i el 107 i s'ha acabat. I ja ho tenim. Macatxis. S'acaben al 97. Què deia Gauss en aquell moment? Diu... Perdó. He de tirar més avall. Molt bé. En aquest lloc, és a dir, en el llibre de descripcions aritmètiques, sigui suficient com a mostra la taula 3 produïda només fins al 100. Doncs no! Ens has fallat, Gauss, tio. Et necessitem el 103 i el 107. L'haurem de calcular nosaltres. Per tant, ara torno a cridar a la vostra cooperació. Necessito que aneu al xat, d'acord? I... o no, perdona, ja teniu... Si heu tancat la pestanya, encara teniu el full de càlcul, d'acord? Torneu al full de càlcul, i anirem al full de càlcul perquè calcularem
quant val justament aquest 65 entre 103 i aquest 15 entre 107. I ho farem a l'estil biologia, d'acord? Els que hagin tancat la pestanya de full de càlcul, si us plau, aneu al xat, d'acord? I allà tindreu l'enllaç per anar al full de càlcul, d'acord? Ara el que farem és anar a la segona pestanya, 65 entre 103, d'acord? Aquí la tenim. I necessito bé, jo em poso primer, a veure, això era 65. Jo em poso aquí, en el David, que serà el primer, i necessito 4 voluntaris aquí, que se situïn a les cel·les verdes. Bé, hi ha algú... perdó. A les cel·les verdes. Bé, ja esteu. Molt bé. Els altres, els que no hagin fet tard, no patiu. Poseu el vostre nom a la següent pestanya, a la del 15 dividit entre 100. Feu a les cel·les verdes, d'acord? Jo em reservo la del 15. D'acord? Per tant, cadascú hauria d'estar o a la pestanya del 65 entre 103 o a la pestanya del 15 dividit entre 107. D'acord? I ara, fixeu-vos què faig. Moment. Tranquils. No. Espereu que arribi jo, d'acord? Fixeu-vos el que farem ara. Hem de fer 65 entre 103, cap problema. Aquí ho tenim posat. 65 entre 103. Si al full de càlcul li demanem més decimals, ho faig gran, això, perquè es vegi bé, d'acord? Perquè si hi ha algú que encara està en el Jitsi ho pugui veure, d'acord? Què farem? Aquí ja he fet la divisió de 65 entre 113 a la columna C, però li demano al full de càlcul que em dona més decimals, d'acord? I me'ls dona. I li puc demanar molts. Però arriba un punt que ja em dona zeros. D'acord? A veure, ho faig una miqueta més gran, perdoneu, Arriba un punt que em dona zeros, perquè ja no calcula més decimals. Fixeu-vos, 0, 0. D'acord? Bé, doncs, no ens creurem l'última xifra, perquè la considerarem un error d'arrodoniment, i copiarem a continuació les xifres que ens donin. En el meu cas és 6, 3, 1, 0, i vaig fent. Que cadascú, si us plau, faci la seva fila. Em falta una aquí, m'he equivocat. 6. Els que estan a l'altra pestanya també ho poden fer, A les xifres que estan en negre no s'escriu res, perquè les hem descartat. Les cel·les negres continuen negres i no hi escrivim. Ho considerem la pestanya. A l'altra pestanya, molt bé, esteu molt treballadors, m'agrada. Això... I ara començarà... Us en recordeu que en el procés de seqüenciar el que fèiem era anar solapant les cadenetes. A veure, 6, 9... Molt bé. Ara, si us plau, que tothom vagi a la segona pestanya, la del 65 dividit entre 103. D'acord? Quan us poseu en alguna cel·la de la columna A o B, molestareu, d'acord? I fixeu-vos què faig jo.
A veure, aquí posarem les tirallongues. Molt bé. Doncs fixeu-vos, en els vídeos havíem dit que cada lletra tenia un coloraina. Cap problema. Posem coloraines. Ara el que farem és que cadascú es responsabilitza de la seva fila. D'acord? Molt bé. Cada xifra té un coloraina. Perfecte. I ara comencem 603, doncs sóc jo que començo. Per tant, què faig? Agafo aquesta tirallonga, aquesta seqüència de 14 xifres. Fixeu-vos que els biòlegs fan fragments entre 25 i 300 xifres o lletres, d'acord? Nosaltres només fem tires de 14. Ara, si us plau, qui de vosaltres podria continuar aquesta... Té algun solapament? Algú té algun solapament que permeti continuar? M'explico què vull dir? Molt bé, molt bé! Perfecte! Perfecte. Enric, ho has fet molt bé. Hi ha un 5 aquí de diferència. El Bartomeu té un 504. Final, un moment. Que hi ha una no coincidència, us hi fixeu? A veure, aquí s'ha equivocat. Igual m'he equivocat jo. Enric. Falta un 5 aquí. Enric, en la teva seqüenciació t'has oblidat un 5. Veieu que sempre coincideix excepte aquest 5? És perquè la seqüenciació que ha fet l'Enric, ho pots arreglar, si us plau? Mira, exacte, molt bé, Enric. Ho canvies. Els altres, algú té alguna seqüència que podria anar a continuació? Molt bé! Molt bé, Bartomeu, molt bé. Algú sabria continuar? Algú sabria fer el seguiment d'això? Molt bé, Toni. M'estàs agradant. Sabria continuar? El Néstor. Molt bé, Néstor. A veure, faig una miqueta més petit perquè es vegi. Algú sabria continuar? Ep! Bingo! Hem cantat bingo! Fixeu-vos, em tocaria a mi. Jo ja torno a començar una altra vegada. Però és que això és el del principi. Per tant, gràcies a que tots hem col·laborat, que cadascú ha seqüenciat en paral·lel, ara quan ho hem ajuntat, fent solapaments, hem obtingut tota la seqüenciació. Ho sabem fer. Fixeu-vos, si jo ara aquí poso màxim de tot això, d'acord? Epa, què ha passat? En tornem. Fent els solapaments puc formar tota la seqüència i la tinc tota. Fixeu-vos quina petita meravella. Fixeu-vos, patapam. Aquesta és la seqüència. A la fila 7 hi ha totes les xifres del període de 65 dividit entre 103. I té un període de 34 xifres, d'acord? Perquè aquí ja repeteix això, fora. Això ja repeteix. Ho veieu? Hem aconseguit
període. Anem a l'altra pestanya, a veure què fan els nostres companys. Companys, podeu fer una cosa similar amb vosaltres? Jo us ho pinto, vosaltres hauríeu de posar... Ah, no, que sóc jo que començo, perdó. Deixeu-m'ho pintar, així quedarà més bonic. M'he perdut? Sí. Ho pinto primer i fem aquesta altra seqüència. A veure si ho fem igual de... Ho hem trobat ràpid, Esperàvem un període de 102 decimals i molt abans ja hem acabat. Això està guai. Per cert, quina relació té els 34 decimals que hem trobat en el període amb el 102? A veure, començo jo. Aquí la tira. Vaig amb 15 i el copio i enganxo allà on toca, perquè 15 dintre 107 comença així la cosa. Els altres, si us plau, podríeu continuar? Continua la Cris. Sí. Ah, mira, Cristina, et toca. Vols que ho faci jo? Ho faig jo. Ella ara no estava amb el ratolí a les mans. Qui més continua? Què? Digues. 34. David, jo tinc un dubte. Digues. Pot ser ara o més? No, ara la gent està treballant i ho està fent molt bé. Digues. Aquest fenomen que estem observant, que m'ha sorprès molt perquè primer que he usat els nombres aquests, els numeradors del 103 o del 107, i si la pregunta és, estan triats d'alguna manera perquè es doni aquest fenomen dels solapaments, és a dir, el que passa amb l'1/7, per exemple, que els períodes del n/7 són desplaçaments. Això en general no té per què succeir, i aquí veiem que sí que està succeint. Molt bona pregunta. Aquí hi ha la màgia de les matemàtiques, que es pot ensenyar el truc de màgia o no. Fixeu-vos, en biologia és una gran dificultat trobar els primers, d'acord? A l'explicació de biologia m'he saltat el tros de com trobar els primers i la dificultat que suposava trobar els primers. En aquest cas, els nostres primers són residus. Si tu fessis tota la divisió, t'aniria apareixent... Mentre jo parlo, podeu continuar, Si algú sap la continuació de... Si algú sabria posar la tira a la fila A4, que ho faci, El Sergio té la diferència d'una unitat. Com, digues? 9-7. El Sergio té un 2-8-9-7-1 i allà hi ha un 2-8-9-7-2. Molt bé. Molt bona. Per tant, què li passa en aquest 2? Fixeu-vos amb l'origen. És 2-0-0-0. Això és una aproximació. Exacte, ha arrodonit. La màquina ha arrodonit. Fixeu-vos que després, en lloc de ser un 2, era un 196. Clar, la màquina ha arrodonit aquest 196 per 200. En lloc de posar 196 ha posat 200, perquè no tenia tantes xifres per posar. Per tant, Sergio, si no et fa res, ho enganxes tu, a sota? Et contesto, Josep. Els primers aquests, clar, són matemàtics. En realitat aquests primers són els residus. Quan tu fas una divisió, vas traient quocients i et van apareixent residus. Si tu comences amb un residu qualsevol, estàs fent els següents decimals. Per tant, què he fet jo? He trobat bons residus que encaixin bé. D'acord? Sergio, ho faig jo per tu? El Sergio ha marxat. Ha marxat. Que havia de... Perdó, no ho sabia. Doncs li continuo jo. Però continua l'Eduard. Li continuo jo. Qui podria continuar? Josep, ha quedat entès, Josep? Néstor, sí. Sí, perdó, o sigui que has triat de forma estructural els
primers aquests. Ah, exacte. D'acord? Val. Això Gràcies. forma part de la màgia oculta. Semblen els primers aleatoris, però no ho són d'aleatoris, no ho són ni molt menys, d'acord? Falta l'anònim. Com? Falta l'anònim damunt del David. Vale, doncs el posem. El poso jo mateix. Algú més el sabria continuar? Soc jo que m'he incorporat, però no soc jo, D'acord, d'acord. Com ho tenim, això? A mi ja em comença a faltar pantalla, Ens estem repetint o no? Ep! He trobat repetició. Fixeu-vos, la cel·la BE7 és igual que la D2. Aquí ens hem repetit, ho veieu? A partir d'aquí s'està repetint la cosa. Ho veieu o no? Aquí ja repeteix. Sí, Molt sí. bé, gràcies per escriure-ho. Per tant, ara què farem? Doncs, mira, aquí tenim la seqüència. Patapam. La seqüència la tenim aquí. Molt bé, en aquest cas el període és de 53 xifres en el període, que era d'esperar, perquè clar... És la meitat. Molt bé. És la meitat de 107. De 106. De 106, molt bé. La meitat de P-1, d'acord? Molt bé, però nosaltres no volem aquestes divisions. Nosaltres volem la gran, la de... una altra fracció. Ara el que hem de fer és la suma. Cap problema. Això com és? S'ha parat aquí. Pam. Molt bé. Ja tenim tots els decimals. Ara, si us hi fixeu, agafo totes aquestes xifres, d'acord? I agafo les xifres del període, que són aquestes. Copy, paste. I me'n vaig a l'última pestanya, on posa suma. Aquí on posa suma, si hi aneu, enganxaré aquestes xifres, però en columna. M'acatxis. He d'enganxar-les, a veure, necessito enganxar-les primer, a veure, un moment. Necessito... Molt bé. He agafat, havia copiat les fórmules, ara el que m'interessa és copiar les xifres. Si us plau, aneu a la pestanya suma, que és l'última de totes, d'acord? Poseu el vostre cursor en una cel·la de la columna A. A la columna A no molestareu. Poseu-vos a la columna A. Ara no funciona això? Genial. Un moment que... Digues. Jo no puc entrar, no puc fer res. Molt bé. Guido, et dic com entrar. Soc totalment víctima teva. No, d'acord. Guido, el que has de fer és anar a Jitsi, a la videoconferència on estàs, i ves al xat. D'acord? Al xat veuràs que hi ha un enllaç. Et portarà al full de càlcul. Quan estiguis al full de càlcul, ves a l'última pestanya. No puc anar ni allí. No pots anar al full de càlcul? Al full de càlcul hi soc, però jo, ara, jo vaig marcar seqüència. Marca seqüència? No. Has d'anar al full de càlcul, que és el número 3.
comença el títol amb 3 seqüències I decimals. això que el full de càlcul, però a mi el ratolí no em fa res amb aquest full de càlcul. Vale, no puc fer res, no puc escriure el meu nom, no puc fer res. No puc passar sumes, no passes tu. D'acord. Jo crec que estàs al Jitsi. Si poses el ratolí a sobre de la pantalla et sortirà el botó de desconnectar, de penjar el telèfon. I ara fixa't. Estàs veient el que jo veig. Sí. Per això has d'anar al full de càlcul, no a veure el que jo faig. Bé, és igual. Ja estàs bé, en el Jitsi ja estàs bé. No et preocupis. Molt bé. Ara ho he aconseguit. He copiat la seqüència del 15 de 107 i ara copio la seqüència, l'altra seqüència. Molt bé. I ara me'n vaig a la suma. Fixeu-vos què faig. I ara aquí ho enganxo així, transposant. Molt bé. D'acord? Trec els colors. Molt bé. Tinc les dues fraccions, la primera xifra, la segona, etc. He de fer la suma. Cap problema, faig la suma. D'acord? Faig la suma i sumo. D'acord? Però em surten nombres més grans de 10. Cap problema, ho arreglo. D'acord? Què vol dir ho arreglo? Vol dir que li passem a la xifra, aquest 1 d'aquí, del 14, ha de pujar a la posició anterior. Per tant, 1 més 1, 2. I aquest 4 es convergeix en un 5, perquè aquí també hi havia un 1. Ho veieu, com ho he arreglat? He sumat la columna B i C en la columna E. D'acord? I això ho puc fer amb tot. Si us plau, el que està a la columna E, que se situï a la columna A, que estàs al mig. D'acord? I així ho puc fer amb tot. Problema. Aquests decimals se m'acaben a la posició 34 i aquest a la posició 54. Però els decimals és periòdic, això hauria d'anar fins a l'infinit i més enllà, d'acord? Per tant, què podem fer perquè sigui periòdic? Per repetir-ho... Perdona, David, a la posició 10 crec que hi ha una errada. Hauria de ser un 7 en lloc d'un 6, perquè ve del 10. A veure... Dius a la D10. A la E10. E10. No. Sí, vale. Vols dir aquí, a la E11, a la cel·la E11. No, no és un 10 perquè l'1 salta... Ostres, molt bona. Això hauria de ser un 7, no, vols dir? Sí, no. Crec que sí. No? Sí. Ostres, que bèstia. D'acord, ho arreglo. Havia tingut en compte que superessin el 10, però no que superessin el 100. Vale. Ho arreglo. Gràcies per avisar-me. A veure, com ho arreglem, això? Ai. Ostres. Bé, ara hauria de pensar com ho arreglo. Ben observat, A veure. Vale, ja està, ja ho tinc. Se m'ha anat tot. Esteu d'acord?
Jo diria que això ho arregla, a veure si és així. A veure, ho he arreglat aquí, a veure, la prova del cotó. No ho he arreglat, que no? No, perquè he d'anar més avall encara. A veure, aquesta, el D... Jo, David... Digues. Jo potser és que ho tinc mal entès, però això que fas de quan supera el 10, incrementes el decimal anterior, jo no ho entenc. Sí, d'acord. Mira, Enric... Seria el següent, l'anterior. Ja, però en la fila 2 hi ha la primera xifra. En la fila 3 hi ha la segona xifra del període, d'acord? Fem una cosa. Teniu raó i havia tingut en compte només si arribaven a 10, no si arribaven a 100 o arribaven a 1.000 o arribaven a 10.000. Fem una cosa, hi haurà errors, ara ho hauria d'arreglar, no estic en directe, hauria de provar-ho, puc crear diverses columnes per anar empaitant el 1.000, el 10.000, etc. Se siente, hi haurà errors, d'acord? Però més o menys tindrà aquesta pinta, d'acord? En lloc de ser 6-0 hauria de ser 7-0, en aquest cas, d'acord? En això d'aquí hauria de ser un 7-0. Vale, ja ho arreglaré, ara no puc. Fem veure que estigués bé, d'acord? Què passaria? Continuem. Això hauria d'estar fins a l'eternitat, d'acord? Per tant, fins a l'eternitat hauríem de sumar-ho. Aquests d'aquí, com que és periòdic, s'aniran repetint, d'acord? Per tant, la xifra en la posició 35 tornarà a ser aquesta mateixa de dalt, d'acord? Patapam, ja la tenim. I això es repetirà amb totes. Si em mireu a Jitsi, veureu el que estic fent, el que estic veient jo. Si esteu en el full de càlcul no podeu veure el que estic fent, d'acord? Com que és periòdic, ho estic repetint, d'acord? Aquí igual. Després de l'última xifra del període, tornem a començar el període. Per tant, la cel·la C55 serà igual que la C2, d'acord? I això passarà també amb totes les altres. D'acord? La suma es fa bé, l'arreglem-ho, ho arreglo malament, és un error de transcripció, humà, ja m'equivoco cada 10 milions de transcripcions, no, cada 10.000 o cada no sé quant, per tant, se siente, hi ha aquest error, ja el solucionarem, ja buscarem una mesura correctora després. Això ho propaguem, d'acord? I voilà! Aquí tenim totes les xifres, excepte petits errors, excepte quan trobem 2 zeros, 3 zeros, 4 zeros o 5 zeros seguits, d'acord? Excepte en aquest cas, aquesta seqüència és correcta. Per tant, hi ha petits errors en aquesta seqüenciació decimal, d'acord? Molt bé, què més tenim? Ara ja tenim 1.999 xifres! Ens hem repetit? Quan ens hem repetit? Fixeu-vos, això ens ho diu Gauss, el que havíem de fer. Fixeu-vos, tenim que el període de 103 és 34 i el de 107 és 53, no? Si no m'equivoco. Sí. Per tant, quan tornaran a repetir-se? Algú té algun suggeriment? Quan aquests dos períodes tornaran a coincidir? En el mínim comú múltiple. Perfecte. Per tant, en quina posició? El mínim comú múltiple de 30... Vale, era punt i coma.
Punicoma. És... LCM. No és... Tu la saps? Digues-me-la. Com és que això no ho fa bé? LCM, no GSM. Ah, perdó. L, no? Crec que és LCM. Perdona. D'acord. LCM. Low Common Multiple. Ai, perdó. M'he equivocat. Ho torno a arreglar. És que ho he escrit en català i aquesta gent no sap català. El mínim comú múltiple. 1802. 1802? Sí. Anem-ho a provar. Anem a buscar el 1802. D'acord? Tenim 1802. Això ho comprovarem, Això s'ha de comprovar. A veure si es compleix. És un misteri. Busquem el 1802. A veure, on ets? Està buscant el 1802 en tot el full de càlcul. Patapam, ja l'ha trobat. D'acord? En la posició 1802 hi ha un 5. I la següent, que hi ha un 6 igual que B2. I després hi ha un 3. Ai, perdó, aquí no hem de mirar aquí, hem de mirar aquí. A la posició 1802 acaba amb 0. Després ve un 7, efectivament. A E2 també hi ha un 7. I després ve un 7, i després ve un 1, i després ve un 2, i després ve un 5. Efectivament, ens estem repetint. Per tant, quin és el període? Doncs el període és ni més ni menys que això. Concatenate des de la cel·la E2 fins a la aquesta d'aquí, què passa per aquí? Fins a la 1803. A la E1803. Patapam! Aquí tenim, senyors meus, el període. Que si el visualitzem correctament, a veure, això fora, això fora, això ho mirem tot sencer. A veure. Mirem totes les xifres, que no se'ns amaguin. I voilà, aquí ho teniu. Ui, no ens hi cap, no ens hi cap. Bé, doncs, ja està. Missió completa. A qui hem de donar les gràcies per haver trobat aquest resultat? 1. A la biologia. Per seqüenciar els decimals de 103 i 107. Ui, no ens hi cap, Això és brutal. Un moment, que ho faig més petit per a veure si ens hi cap. També hem de donar les gràcies a Gauss, que ens ha dit d'aquesta manera. En lloc de fer la divisió tal qual, la descomposem en dues fraccions en períodes coneguts. D'acord? I sumem els períodes. I d'aquesta manera podem tenir tants decimals com ens doni la gana. Doncs ja està, és això. I així s'acaba la videoconferència. Bé, la conferència, d'acord? Amb aquest resultat. Jo crec que pel camí ens hem trobat coses molt interessants. Hem connectat amb biologia, hem connectat amb la història de les matemàtiques, amb Gauss, amb les equacions, amb les descripcions aritmètiques. Ho hem utilitzat tot per resoldre el nostre repte, que tenia un període de 1.802 xifres decimals que hem resolt gràcies a la col·laboració de tots. Cadascú ha posat un fragment i concatenant-lo i ajuntant i ensamblant-ho tot, tenim totes les xifres. Una observació. Digues.
també has hagut de resoldre una equació fàntica, no? Perquè per trobar 63 i el 15, perdó, 65 i 15, per descompondre la fracció en suma de dues fraccions, surt una equació fàntica per allà, em sembla, no? Efectivament. L'he resolt a part, a mà. Bé, de fet, no ho he resolt a mà. He fet servir el Wolfram Alpha per resoldre-ho i també el 1802, també el Wolfram també m'ho diu, que són 1802 xifres, i em diu totes les xifres, però no em diu quan s'acaba el període, és molt curiós. Bé, ja està, fins aquí. Us ha agradat? Moltes gràcies, fantàstic. David. Digues, Enric. No, que m'ha quedat... Encara estic donant voltes al que t'he preguntat. Aquí, en aquesta pantalla que tens, val? A la fila 6, val? Sí. Tenim a la columna B un 6, a la columna C un 8. Sumem 6 i 8, 14. Sí. Val? Però aquest no ha de passar a la posició 6? No. Mira, t'explico. Ara escric la columna B, l'escric amb ordre, d'acord? És 6, 3, 1, 0, 6, 7. I aquests decimals els he de sumar a 1, 4, 0, 1, 8, 6. D'acord? Ai, se m'ha posat a la dreta, me catxis. Ho poso a l'esquerra perquè es vegi, no estic tan lluny, d'acord? Ara ho veig a la dreta. Un moment que... Pam. Molt bé. Fixa't què passa. 6 més 1, 7. 3 més 4, 7. 1 més 0, 1. 0 més 1, 1. 6 més 8, 4 i en portem una. Per tant, aquell 1 en realitat era un 2. 7 més 6 són 13. Per tant, és un 3. Les de posar cap a l'esquerra, no cap a la dreta. I per tant és un 5. L'hem de tirar cap a l'esquerra, però com que ho hem escrit en columna, l'hem de tirar cap amunt, no cap avall. M'explico? Ara això està molt petitet i no ho veieu. Bueno, ja... Enric, no ho veig clar, però pot ser que estigui equivocat jo. Ja ho pensaré. Sí, això necessita reflexió. Mira, jo la fórmula l'he volgut arreglar en viu i no me n'he sortit. No havia caigut... Havia tingut en compte si arribaven a 10, però no havia tingut en compte si arribaven a 100, que és el cas més avall, que arriben a 100. Aquí hi ha 2 zeros seguits. D'acord? Llàstima, ja arreglaré la fórmula. Bé, doncs Val, ara se m'ha fet la llumeta. Moltes gràcies per haver vingut, ha estat un plaer i... A tu, David, a tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. A veure, no marxeu, no. Ara ens saludem, obrim una mica les càmeres i ens saludem. Ho necessitem, no? Jo ho necessito. L'ordinador no té càmera, tinc el mòbil. Sí, jo no tinc cap. Entro ara amb el mòbil, un moment.